Les festes comencen el diumenge 28 amb la recollida del boix i després ja passem al dia del pregó, que és l'1 d'agost, i duren fins al 8. Una de les novetats i clau i que estem molt orgullosos i gràcies a una subvenció que ens ha donat l'Ajuntament és que els gegants estrenen vestits. Els gegants nous del barri doncs estrenaran vestits que els presentarem el dia del pregó. Després segueix amb el dia 2 que hi ha l'arribada del Carquinyoli. L'arribada aquest any al Carquinyoli l'hem emmarcat amb tot el tema de la revolta pagesa. Després, quan haguem penjat el balcó així, tindrem els concerts de les Testarudes, que és un grup d'escà que fan versions i també tenen temes propis, un grup tot format per noies. I després hi ha la Divan, hi haurà un taller de serigrafia de samarretes, és a dir, que és important que porteu una samarreta o una tela, el que vulgueu. L'altra cosa que també hem incorporat és el tema de decorar els balcons. Això també hem estat fent, és important que la gent del barri i els adjacents doncs decorin els seus balcons en honor a les festes, no? Farem una sardinada popular així el dissabte. Hi haurà també la rossada de cada any, festes infantils. Sant Albert doncs tindrem la xocolatada, concurs de dibuix i després també tota la part religiosa així amb el sant, etc. I al comiat aquest any fem un futbol de 3x3 per la canalla i hi ha una cosa així que és com secreta, no? La primera trencada amb col·laboració amb el xocolater de Taradell. Aquí ho deixem i ja es veurà. Serà abans de la passada dels feixets, que ja serà el que conclourà les festes.